vídeo explicarem una petita introducció sobre les equacions per ubicar-nos, saber què són, quins tipus hi ha i començarem a explicar les equacions de primer grau. Vale? Una equació és el que ja hem fet en temes anteriors. Per exemple, una equació seria aquesta igualtat d'aquí, vale? Perquè això és una igualtat, on tinc termes, nombres enters que estan multiplicant x o termes sols, vale? Només un nombre enter separat. Aquesta equació o igualtat té dues parts. Aquesta seria el primer membre de l'equació i aquest és el segon membre. I cada terme d'aquests doncs, se li diu terme. Vale? Termes. En aquesta equació, per exemple, tenim 1, 2, 3, 4, 5 termes diferents. Igualem aquesta part d'aquí al primer membre al segon membre. Vale? Llavors, una equació... O sigui, les equacions les classifiquem de dues maneres. Segons el nombre d'incògnites. Vale? Si tenim equacions amb una incògnita, un exemple seria, doncs, aquest mateix. Una incògnita, en aquest cas, tindríem x. X seria l'única incògnita que tenim. Equacions amb dos incògnites. Doncs aquí ha d'aparèixer la x i una altra. Per exemple, la y. I tres incògnites, doncs 5x més x més 2y és igual a menys z. Vale? Per tant, tenim només x, aquí x i... fem un altre color. X i y. I aquí, doncs, les x, la y i la z. Vale? I després tenim la classificació segons el grau. Vale? Que tot això ja ho hem fet en el tema anterior de polinomis, però bueno, per repassar, separem les equacions de primer grau, vale? Una qualsevol. Per què és de primer grau? Perquè totes les x estan elevades a 1, que és el mateix que x. Per això no ho veiem. Això és el mateix que posar x a la 1. Les de segon grau, doncs una x, mínim una x, ha d'estar pujada al quadrat. Vale? També tenim x a la 1, però x a la 2, com que és la més gran, ja és una equació de segon grau. I després tenim de tercer grau, per exemple, doncs aquesta. Vale? I el grau doncs, ho marca la més alta. Només que n'hi hagi una ja és el grau que és aquesta equació. Vale? Llavors, les solucions d'una equació. Què vol dir una solució d'una equació? Solució d'una equació. Vol dir el valor de la incògnita que verifica l'igualtat. Vale? Per exemple, en aquesta equació d'aquí,
que seria de primer grau, que és com la que hem posat abans al principi, la pregunta és: 1 és solució? Doncs ens demanen si 1 és solució, què he de fer? Doncs substituir l'1 on hi hagi la x. 3 per 1, 3. Menys 1, 4 per 1, 4, més 6. Aquí tinc 2 i aquí tinc 10 més 6, 4 més 6, 10. 2 és igual a 10? No. Per tant, 1 no és solució. Vale? Un altre exemple, menys 3 és solució? Doncs el mateix. Substitueixo, vigileu el menys. 4 per menys 3, més 6. 3 per menys 3, menys 9. Més 3 és igual a menys 12, més 6. Menys 9 més 3 són 6. Menys 6, perdó. Menys 12 més 6, menys 6. Això verifica l'igualtat? Sí. Per tant, menys 3 sí és solució. D'acord? Ara us pregunto jo, d'aquesta equació, digueu si x és igual a 1, menys 1, perdó, x és igual a menys 3 o x és igual a 0, són solució?